aquest cap de setmana us proposem que aneu al teatre, però no per veure una funció qualsevol, sinó per gaudir d'unes obres molt especials, el petit format del cicle Miniteatres. I què si m'agrada la màgia de les piràmides? Calla! No, no, callo! Arriba una nova edició d'aquesta proposta que trobareu al carrer Robadors del Raval, en què es representen alhora quatre obres en quatre sales que us permetran viure el teatre de ben a prop. Diumenge, la Fabra i Coats s'omple de música pensada per un públic familiar. Torna el Dia Mini Música. Us hi esperen tallers, jocs i, sobretot, actuacions que faran que no pugueu deixar de moure-us, com les de Guille Milky Way, de la Fe DJ, Mickey Puig, Templeton o The Pinkertones. Seguim amb música per a tots els públics, aquest cop unida a la dansa i la poesia. Al Palau de la Música no us perdeu Trencadís de cançons. A la vora del camí. Modernitat i tradició es troben en aquest espectacle carregat de lirisme, on tres elements arquitectònics del Palau prenen vida per unir les tres disciplines. Tirirà. Ja veieu tot el que us espera. Ara us toca gaudir del cap de setmana.